El que veureu a continuació és una paròdia sense ànim de lucre feta per fans. Bola de Drac, Bola de Drac Z, Bola de Drac GT i Bola de Drac Super són propietat de Toy Animation, Selecta Vision al nostre país, Funimation, Fuji TV i Akira Toriyama. Si us plau, compra i dona suport a la sèrie original. A dia d'avui sigue con traumes. Què coi estàs mirant, mare? Ah, hola, tracatrancs. Trancs. Trunc? Trancs. Calçotets? Foc, destrucció, la força de la veritat mai no morirà, no morirà mai, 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 mai. Atxau, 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 atxau. Què? Un altre fandub de Bola de Drac? Com si no tinguéssim suficient amb l'Scardi i...